Companya, company, este exemplar del socialista és de 1918, any de la darrera gran epidèmia. Nosaltres, els socialistes, ja estàvem així, lamentando en aquell moment los estragos de la grip espanyola i afirmant amb responsabilitat una frase molt vigent: «Hui és de savis no augmentar l'alarma». Ha passat un segle i et pregunte, quants virus ha tingut que afrontar el Partit Socialista? L'analfabetisme, la dictadura, la desigualtat, la desprotecció, l'homofòbia, el masclisme. Sempre, en la nostra història centenària, hem trobat una vacuna, un remei. A cada repte canviava de nom. Democràcia, estat del benestar, Unió Europea, matrimoni homosexual, la llei d'igualtat. El nom canviava, però l'antiviral portava els mateixos components. Més justícia social, més llibertat, més igualtat. Ara, amb unitat i confiança, sense por alguna, ho hem de tornar a fer. Per a alçar-nos junts i sense que ningú es quede arrere. Ànim i endavant.